del que suposa ser model i ser considerada, per exemple, la dona més sexy, en aquest cas, de Catalunya, com és el cas de la model que avui ens acompanya, la Sandra Falgà. Sandra, no sé si has havies escoltat anteriorment la música d'Albano, si t'havies enamorat amb la seva música, si havies ballat, en qualsevol cas, tindràs l'oportunitat, en aquest cas, d'escoltar-lo en directe. Això serà d'aquí a 2 minuts i també tindrà l'oportunitat de parlar amb ella sobre la seva experiència de model. I això, que una la considerin la dona més sexy. Si et consideren la més sexy, a partir d'aquí, què més et consideren? Perquè alguna cosa més t'han de considerar. De seguida ens ho explica la Sandra. Fins ara.